Tot i la pluja de divendres, el Festival TNT ha omplert Terrassa de propostes escèniques i innovadores durant tot el cap de setmana. El certamen, que enguany reflexionava sobre l'home i la màquina, ha arribat a l'onzena edició consolidant-se com un festival de referència a l'hora de mostrar muntatges trencadors i sorprenents. No poden fer-te creure mai que ets totalment a casa teva! Ho llenço tot! Per donar-nos el conell. Us mostrarem com s'ha desenvolupat aquesta darrera edició del Festival TNT, però també d'altres temes que avancem en forma de titulars. Dissabte, la Masia de Torrebonica ha acollit la festa dels socialistes, on s'han aplegat més de 400 persones. L'agrupació local del PSC ha celebrat l'acte, que ha comptat amb la presència del primer secretari Pere Navarro. El Terrassa ha golejat aquest diumenge per 4-0 la Gramenet. El conjunt de Miqui Carrillo suma la quarta victòria consecutiva i es manté en zona de play-off descens. Els agarencs són quarts amb 17 punts. El Festival TNT ha proposat 72 representacions en 4 dies que han reflexionat al voltant de l'home i la màquina. Malgrat la pluja, el certamen ha tancat amb un gran èxit de participació. Hola, què tal? Molt bona tarda. Comencem l'informatiu tarda d'avui dilluns amb l'onzena jornada de comerç organitzada per la SACOT. Els hàbits de consum estan canviant a passes vertiginoses i les xarxes socials i les noves tecnologies estan marcant el ritme i la direcció. Segons els experts, aquestes poden ajudar els comerciants a ser més competitius i propers als clients. Si el consumidor passa a prop de la botiga, podrà rebre un missatge al mòbil que l'avisarà del que li falta al rebost. Podrà esborrar els productes de la llista de la compra a mesura que els posa al carro, geolocalitzar els articles i les promocions o demanar per internet una peça de roba que s'ha esgotat. Aquest és el futur i les noves tecnologies ens hi apropen a passes gegantines. Per això, la 11a Jornada Professional de Comerç de la Patronal SACOT se centra en aquest àmbit. Comerç obert totes les finestres és el títol de la sessió de treball. Diuen els experts que el 86% dels consumidors es connecten a internet diàriament a través del portàtil i que el 44% ho fa amb un telèfon mòbil de darrera generació. Les noves tecnologies poden fer visible la botiga, la marca o el producte a tot el món i permeten interaccionar amb milions de clients reals o potencials. Ser presents a les xarxes ha de ser compatible amb el punt de venda habitual, l'establiment comercial tradicional. Els hàbits de consum estan canviant i cal aprofitar les noves oportunitats que s'ofereixen sense menys tenir les antigues tècniques de venda. La relación que vamos a tener con nuestros clientes va a ser diferente. ¿Por qué? Porque vamos a poder estar con ellos de una manera más frecuente, más intensa y se supone que más enriquecedora para ellos. O esto lo hacemos para añadir valor a nuestros clientes o difícilmente va a revertir nuestro propio beneficio. A la inauguració de la jornada, Amadeu Aguado, regidor de Comerç, ha fet referència al pla comercial que l'Ajuntament, la SACOT i les associacions de comerciants estan treballant per aconseguir que Terrassa sigui un pol d'atracció per a potenciar els consumidors que ens visitin. No podem canviar l'entorn econòmic de tot el país i això ens influeix moltíssim, però sí que podem fer moltes coses que ajudin a canviar-lo i sobretot que enforteixin aquest comerç de ciutat. Les xarxes socials i les noves tecnologies, segons expliquen els experts, poden ajudar els comerciants a ser més competitius i fer aquests canvis no ha de suposar necessàriament una inversió molt costosa. Aquest dissabte, els socialistes terrassens han celebrat la seva festa a Torrebonica. El primer secretari del PSC i exalcalde de Terrassa, Pere Navarro, hi ha assistit i ha definit les eleccions europees com una oportunitat per decidir entre un model d'Europa més solidari o ple de retallades. D'altra banda, l'alcalde Jordi Ballar ha defensat una política de proximitat per a la ciutat. Unes 400 persones s'han aplegat aquest dissabte al matí a la Masia de Torrebonica amb motiu de la festa dels socialistes de Terrassa. L'agrupació local del PSC ha celebrat un acte que ha comptat amb la presència del primer secretari del partit, Pere Navarro. L'exalcalde de Terrassa ha respost al conseller de Presidència, Francesc Homs, que ha fet una crida a convertir les eleccions europees en un assaig general de la consulta sobiranista a Catalunya. El conseller Homs el que ha de fer és fer la seva feina i és intentar que el govern governi i solucioni els problemes dels catalans i les catalanes. Les eleccions europees han de servir perquè els ciutadans triïn entre dos models a Europa. Un model que avui defensa Convergència i Unió i el Partit Popular, que és el model de les retallades,
que és el model de la insolidaritat, que és el model de la fractura social, o un altre model que defensem els socialistes de tota Europa, que és el model de la solidaritat i del creixement econòmic. L'alcalde Jordi Ballart ha defensat una política de proximitat i ha posat com a exemple el fet que traslladi el seu despatx cada setmana a un barri diferent de la ciutat. Tenir el despatx a les places, tenir el despatx a les botigues, tenir els despatxos a les comunitats de veïns i tenir, en definitiva, els despatxos al costat de la gent, i l'oposició no els agrada massa això, i ens diuen que fem populisme, ens diuen que fem campanya electoral permanent, i penso que davant d'això els hem de dir molt clar que no ho fem per això, que nosaltres tenim molt clar els nostres valors i que nosaltres estem al costat de la gent perquè no fem com ells, que només tenen el despatx al carrer Còrsega o al Parlament de Catalunya. El nostre despatx és amb la gent i el nostre despatx és al carrer, i ara més que mai ha de ser així. Ballart ha recordat que la prioritat del PSC és atendre la gent que ho està passant més malament i ha insistit que la pàtria del partit dels socialistes no són les banderes, sinó que són les persones. Fan dissenys innovadors i exclusius per a una dona atrevida i amb personalitat. És la firma d'alta costura Lo Son Couture, una empresa terrassenca que va néixer fa 4 anys al carrer Pare Llaurador i que ara s'instal·la al Parc Audiovisual de Catalunya. L'empresa Lo Son Couture s'ha traslladat al Parc Audiovisual de Catalunya. La companyia terrassenca d'alta costura i vestits de festa ha estrenat aquest divendres nou espai amb la presència de personalitats del món de la moda i la política. L'ampli i lluminós taller millora l'espai de treball i s'acosta a les produccions audiovisuals, una línia de negoci en què Lo Son ja ha triomfat. Nosaltres aquí podem fer un disseny molt creatiu perquè les instal·lacions donen el perfil que Lo Son necessitava, i sobretot el poder tenir una sinergia amb empreses que estan molt vinculades, com és el tema de publicitat, cinema, televisió, amb el tema de la moda, amb el tema de la costura, amb la festa, amb coses que són especials, peces úniques que nosaltres podem fer que després es vegin i que la gent coneixi una firma que és tota d'aquí de Terrassa. Lo Son Couture va néixer el 2009 en un taller del carrer Pare Llaurador, on havia estat fins ara. 3 anys després va obrir botiga al carrer Calvet de Barcelona. Ara té 2 punts de venda a Andorra, a Casablanca i a la República Dominicana. L'empresa té un volum de negoci d'uns 600.000 euros l'any i dona feina a 12 persones i 30 llocs de treball indirectes. La prestigiosa firma terrassenca es caracteritza pels seus dissenys innovadors, atrevits i exclusius, pensats per la dona actual amb elevades expectatives. Algunes de les seves creacions les porten reconegudes personalitats i estrelles de cinema en gales i passarel·les de prestigi i ressò mediàtic. Una 60ena d'alumnes de la UNCET Business School s'han graduat aquest divendres del grau en Administració i Direcció d'Empreses. Aquesta és la primera promoció que estudia AD amb la titulació de grau, seguint el nou Pla de Bolonya, i la 19ena des que es va fundar l'escola. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha assistit a l'acte que s'ha fet al centre educatiu ubicat entre Terrassa i Matadepera. La UNCET va començar la seva activitat docent l'any 1980 amb la voluntat de formar persones i equips directius que potenciessin les petites i mitjanes empreses. La UNCET com a escola universitària neix posteriorment, al 1996, any en què passa a ser un centre adscrit de la Universitat Politècnica de Catalunya. La pluja ha descarregat amb força aquest divendres a Terrassa. Un fort aiguat acompanyat d'aparell elèctric ha afectat la ciutat a última hora de la tarda. Fins i tot, en alguns punts, la pluja ha anat acompanyada de pedra durant alguns minuts. La concentració d'aigua als carrers ha provocat alguns problemes de trànsit, sobretot al centre de la ciutat. També la circulació en carreteres, com la C-16, s'ha vist afectada per la tempesta. D'altra banda, algunes clavegueres no han pogut aguantar la pressió i han acabat per rebentar. Aquest ha estat el cas que ha succeït a la Rambla de Gara a l'alçada d'Iscle Soler, on els vianants s'han trobat part de les llambordes aixecades. La zona s'ha precintat per evitar accidents. Els bombers de Terrassa han hagut de realitzar diverses sortides per resoldre algunes incidències de caràcter menor, com ara petites inundacions o la retirada de fang a baixos i pàrquings. Els casals de gent gran de la ciutat han mostrat les seves activitats i manualitats que realitzen. Ho han fet aquest dissabte durant una nova edició de la Fira de la Gent Gran, marcada en els actes del cicle Octubre, Mes de la Gent Gran.
La Rambla Francesc Macià ha estat escenari aquest dissabte al matí d'una nova edició de la Fira de la Gent Gran, una cita que s'emmarca en la celebració del mes dedicat a aquest col·lectiu. La majoria de casals de gent gran de la ciutat han participat en aquesta fira, que serveix com a aparador de les manualitats que les persones de la tercera edat han fet als diferents casals durant tot l'any. Nosaltres en aquesta fira és l'organització de tots els casals de la gent gran que hi ha aquí a Terrassa, demostrar les manualitats que fan perquè la gent vegi que la gent gran no està a casa sentada, sinó que està fent un treball dintre dels casals, dintre això unes manualitats que són precioses, ja ho veu vosaltres mateixos. El objetivo es muy sencillo, que las personas mayores tienen verdaderas joyas en sus casas y en los casales y deben de ponerlas a exposición para que las vean todos los ciudadanos. El objetivo es simplemente eso, que los ciudadanos vean lo que las personas mayores pueden hacer en los casales. Activitats tradicionals com cosir o fer puntes de coixí han compartit espai amb d'altres com la pintura. Enguany s'ha comptat també amb la ballada de sardanes a càrrec de l'Associació de Gent Gran de Sant Pere Nord. L'Associació Vallès Amics de la Neurologia va celebrar divendres a la nit el seu tradicional sopar solidari en benefici de persones que tenen una malaltia neurològica i els seus cuidadors. Aquest any, però, el sopar ha estat més especial perquè l'Avant celebrava el seu 20è aniversari. A l'acte hi va assistir la regidora de Salut, Josefina Soler, i també l'alcalde de Sabadell, Joan Carles Sánchez, a més de representants de la Generalitat i d'entitats i empreses de la comarca. Actriu Rosa Boladeres va presentar l'acte. Socis, usuaris, voluntaris i professionals van celebrar els seus 20 anys d'existència. Actualment, l'associació compta amb 1.256 socis, 500 usuaris, 44 professionals i 260 voluntaris a 6 localitats de la comarca. Els reptes actuals de l'entitat passen per ampliar els seus serveis, dinamitzar el voluntariat i continuar treballant per obrir la nova seu a l'espai cedit per l'Ajuntament de Terrassa al Pla del Bonaire. I marxem ara fins a Sabadell, on més de 7.000 persones han passat aquest cap de setmana pel seu recinte firal, atrets per la primera edició de la Fira de la Cervesa Artesana. Una primera edició que ha estat tot un èxit i amb la qual els visitants han pogut endinsar-se en el món d'aquesta beguda tan popular. La primera edició de la Fira de la Cervesa Artesana celebrada a Sabadell s'ha tancat aquest cap de setmana amb gran èxit i amb molta satisfacció per part dels organitzadors. Més de 7.000 persones han passat entre divendres i diumenge per l'antic edifici industrial convertit en Fira Sabadell. Una iniciativa que ha nascut amb dos objectius molt clars, un pel públic en general i l'altre pels professionals del món de la cervesa. La fira té un doble vessant, però principalment és que la gent descobreixi. És la nostra primera missió, és que la gent descobreixi la cervesa, que vingui i que tasti. Aquest és el primer objectiu. L'altre objectiu és la part professional, no? Que el professional trobi el seu espai per poder-se ensenyar, mostrar i poder fer contactes entre ells. Aprofitant l'acceptació de la cervesa artesana en els darrers anys, la fira ha servit per reunir 70 expositors, presentar novetats i fer xerrades sobre la cervesa. No només cervesa, sinó que també tenim una miqueta de tot el que hi ha al voltant del món de la cervesa. Tenim des d'equipaments, tenim una micro cerveseria pròpiament dita i un equip d'elaboració, hi ha expositors que porten matèries primes, hi ha expositors que porten el que són els kits per fer cervesa a casa. Una mica poden veure tot el que és el procés i conèixer, descobrir el que és la diversitat de la cervesa. A banda de la fira, durant la setmana s'han organitzat activitats relacionades amb la cervesa a Sabadell, Viladecavalls i Castellar del Vallès en l'anomenada Setmana de la Cervesa Artesana. Obrim els esports en futbol i és que el Terrassa ha aconseguit la seva quarta victòria consecutiva després de golejar la Gramenet per 4-0. Els homes de Miqui Carrillo han signat el seu millor partit des que va començar la Lliga i es mantenen en zona de play-off. El Terrassa Futbol Club ha agafat velocitat de creuer. Després dels dubtes que va generar el seu joc durant les primeres jornades, aquest diumenge el conjunt de Miqui Carrillo ha fet el millor partit. Ha golejat 4-0 la Gramenet, suma la quarta victòria consecutiva i es manté en zona de play-off. Els agarencs són quarts amb 17 punts. L'equip de Santa Coloma ha estat el primer a avisar. Una internada de Pedro ha estat a punt d'aprofitar-la Carlitos, però Mario, que reapareixia en aquest partit, ha posat la cama per evitar el 0-1.
Batanero, des del banderí de córner, quasi fa un gol olímpic, de no ser per la intervenció de Juanmi. Ha estat el preludi de l'1-0. Fort xut de Gallard des de fora de l'àrea que el porter de la grama no ha pogut blocar i Pedro García ha agafat el refús per posar davant el seu equip en el minut 26. Poc després, Carlos Montoro ho ha provat de lluny, amb una rematada que ha caronat l'escaire. I un minut abans del descans ha arribat el premi a la superioritat local. Romo assisteix a Pedro García, que fusella Juanmi. Amb aquest sisè gol, el davanter del Terrassa es col·loca segon en el rànquing de màxims realitzadors de la Lliga. Quan només s'havien complert 10 minuts del segon temps, Pedro García ha estat objecte d'un clar penal que l'àrbitre ha assenyalat. Ell mateix ha estat l'encarregat de llançar-lo, però el porter visitant ha endevinat la trajectòria de la pilota. Tot i aquesta errada, el Terrassa ha sentenciat amb una gran acció personal de Gallard, que Montoro ha culminat amb el 3-0. Isaac Maldonado, que feia només 5 minuts que havia entrat al terreny de joc, ha completat la golejada. La primera part penso que ha sigut igualada i que el rival l'ha donat. Bueno, va intentar tenir la pilota, ha intentat generar ocasions, i l'equip, doncs, bueno, moments millors, moments pitjors, i a més hem tingut encera amb Pedro amb els dos gols que ens han donat molta vida. La segona part penso que hem sigut bastant molt superiors. Comptem amb l'equip, amb l'actitud, amb el treball, i, bueno, i el que vam parlar l'altre dia són 3 punts més. Diumenge el Terrassa visita el Vilafranca, amb l'objectiu de sumar la 5ª victòria consecutiva. I en hoquei, la Gara es posa al capdavant de la classificació de la divisió d'honor masculina després de guanyar per 6-0 al tennis. Per la seva banda, l'Atlètic, que va tercer, ha guanyat per la mínima el Taburiente de Gran Canària gràcies a un gol de Marsellers. El Club Egara és el nou líder de la divisió d'honor masculina d'hoquei. La golejada per 6-0 al tennis en la segona jornada permet als de Patricio Quinan fer-se amb la primera posició pel millor gol average respecte al Club de Campo i l'Atlètic. Tot i la contundència en el marcador, el conjunt càntabre ha estat atrevit en la primera part i Javier Quijano i Santiago Serrano han pogut avançar el seu equip. Aquest últim s'ha trobat, però, amb un excepcional Quico Cortés, que amb la seva aturada ha evitat el primer gol visitant. En una fluixa primera meitat, els ratllats han tret petroli d'una internada de Pol Solano, que Eduard Bosch ha culminat amb l'1-0 en el minut 29. En el segon temps, l'Egara ha estat molt superior i els gols no s'han fet esperar. Als 7 minuts de la represa, Guillem Fustagueres ha aprofitat una acció personal de Per Arc per fer el segon. 2 minuts més tard, Claudi Quera només ha hagut de posar l'estic per fer el 3-0. La connexió Arc-Fustagueres ha suposat el 4-0 en el minut 55. Quera, al contracop, ha fet el 5è en el 65 i a 2 minuts pel final Arbós, de revés, ha fet el definitiu 6-0. La verdad que la primera parte, bueno, ellos nos esperaron bastante bien y cerrados y nosotros no sabíamos cómo resolver el partido. Y bueno, la segunda parte hemos cambiado algunas cosas y la verdad que nos fue mucho mejor. Es meritorio el de 6-0 y bueno, podríamos haber hecho más. La idea es que cada oportunidad que tengamos se concrete. Per la seva banda, l'Atlètic ha fet valer el gol de Marc Sallés als 5 minuts per derrotar el Taburiente per 0-1. Amb 2 gols en 2 partits, els de Can Sales també porten 4 punts. La sorpresa de la jornada ha estat l'empat a 4 del Polo al camp del Complutense. I a la categoria femenina, derrota injusta per al Club Egara, que va perdre davant el Club de Campo per 1-2. Tampoc van guanyar l'Atlètic, que s'enfrontava al Polo, ni el Club Deportiu Terrassa contra el San Pablo Valdeluz. L'equip femení del Club Egara no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva, tot i que ha fet mèrits per aconseguir-la. El conjunt que dirigeix Adrián Locke ha perdut per 1-2 contra el Club de Campo en la segona jornada de Lliga, una derrota injusta per la imatge oferta al llarg de tot el partit. I és que les ratllades han dominat el primer temps i han disposat d'ocasions per marcar. Carola Salvatella ha vist com Maria Ángeles Ruiz s'ha avançat quan es disposava a rematar. I minuts més tard era Maria Tost, qui no ha pogut connectar bé una bona centrada de Georgina Prat. La millor ocasió per l'Egara ha estat, sens dubte, una acció personal de Carola Salvatella a l'inici del segon temps. S'ha desfet de 2 defensores, però la davantera terrassenca s'ha trobat amb una gran intervenció de la portera del Club de Campo. Les madrilenyes s'han avançat en la primera rematada entre els 3 pals. Gran jugada personal de Bea Pérez, que Bàrbara Malda aprofita per fer el 0-1 en el minut 47. 6 minuts més tard ha arribat el segon gol de les visitants, en un penal córner ben executat per Maria López. A 10 minuts per al final i en jugada assajada de penal, Laura Acosta ha retallat distàncies. L'Egara s'ha volcat a l'atac i ha tancat el Club de Campo en la seva àrea, però el marcador ja no s'ha mogut.
Creo que jugamos bastante bien, sobre todo la primera parte, tuvimos mucha estabilidad defensiva, defendimos bien y creamos ocasiones de gol también. A lo largo de los partidos tuvimos más ocasiones, pero nos faltó convertir estas ocasiones en goles. Yo pienso que bajamos un poco la tensión defensiva durante unos minutos y, como dices, el club de campo sacó provecho de esos minutos para meter sus dos goles. Las chicas han trabajado bien, seguiremos creciendo y seguiremos mejorando, que es lo que tenemos que hacer. Legara és vuitè amb dos punts, els mateixos que té l'Atlètic, que ha perdut 1-3 amb el Polo. El Club Deportiu Terrassa, penúltim, ha caigut per 3-0 amb el San Pablo Valdeluz. I no deixem l'hoquei perquè el Club Egara ha volgut retre un sentit homenatge aquest dissabte a un dels seus millors jugadors. Parlem de Pol Amat. Un homenatge que ha reunit sobre el terreny de joc tres generacions, perquè també ha participat el pare i el fill del jugador. L'hoquei terrassenc estarà lligat a la figura de Pol Amat als últims anys del segle XX i durant la primera dècada del XXI. El davanter del Club Egara ha rebut aquest dissabte un sentit homenatge de la seva afició, la que l'ha vist créixer com a esportista i com a persona. Amb tota la família sobre el terreny de joc, tres generacions, amb el seu fill i el seu pare, Paco Amat, s'han encarregat de fer la secada d'honor en l'homenatge al jugador amb el currículum més exitós de l'entitat del Pla del Bonaire. Després ha tocat fer-se més d'una foto amb els que han estat els seus companys d'equip i també amics, molts amb una samarreta commemorativa de l'efemèride. Una vegada acabat l'homenatge, s'ha disputat un partit entre el Club Egara i un combinat de jugadors que han estat internacionals amb la selecció espanyola. En el bàndol ratllat, exjugadors que van ser companys d'equip d'Amat a l'inici de la seva carrera esportiva. Pol Amat ha estat 304 vegades internacional. Ha participat en 5 Jocs Olímpics, aconseguint dues medalles de plata a l'Atlanta 96 i Pequín 2008. L'agarenc també s'ha proclamat subcampió del món i campió d'Europa i a nivell de clubs suma una Copa d'Europa, 8 lligues i 6 Copes del Rei. A títol individual va ser considerat el millor jugador d'hoquei del món el 2008, a més de rebre el guardó com a millor esportista català i terrassenc, entre d'altres distincions. El festival TNT ha tornat a omplir la ciutat de propostes innovadores. En total s'han fet 72 representacions amb artistes i companyies nacionals i internacionals. Un dels plats forts del certamen ha estat poder veure per primer cop junts a dalt d'un escenari els polifacètics Carles Santos i Rosy de Palma. El Festival Terrassa Noves Tendències ha proposat 72 representacions en 4 dies que han reflexionat al voltant de l'home i la màquina. Alguns dels més destacats artistes nacionals i internacionals han passat pels escenaris de la ciutat. Uns escenaris que es van haver de canviar divendres a causa de la forta tempesta que va caure. El ventríloc Daniel Anido ha presentat Simon Pedicry, un nou concepte de ventrilòquia. Anido interpreta aquí un cirurgià autodidacta que ha creat un ésser a la seva imatge i semblança. Un dels plats forts del festival ha estat la presència de Carles Santos i Rosy de Palma, que han col·laborat junts per primera vegada i en estrena per al TNT. La nova Gescava ha estat l'escenari on els dos artistes s'han embarcat en un procés artístic basat en la improvisació. Un dels espectacles gratuïts més innovadors ha estat el de Neil Harbisson, el primer cíborg del món reconegut per un govern. Des del néixer, el Neil veu en blanc i negre. Com que no percep els colors, el que fa és escoltar-los amb un aparell que tradueix la freqüència de cada tonalitat amb un so. Així, en el concert de cares, Harbisson composa música amb els colors de la cara del públic. El carrer també pot ser l'escenari, com ho ha demostrat Arsènic Creació, amb la nit just abans dels boscos, on un home es sincera davant del públic com només es pot fer davant d'un desconegut. El Centre de la Imatge i Tecnologia Multimèdia ha aprofitat la finestra que suposa el TNT per presentar una aplicació que han desenvolupat 4 joves emprenedors sortits del centre. Capturant el rostre en 3 dimensions, permet, posteriorment, veure'l en realitat augmentada a través de l'aplicació per a mòbil My3D. El Terrassa Noves Tendències ha arribat a l'11a edició consolidat com un festival de referència en les arts escèniques que aposten per la innovació. Balanç molt positiu de la 35a Fira del Dibuix de Terrassa, que ha tancat amb més vendes que l'any passat. Una quarantena d'expositors d'arreu de Catalunya han presentat les seves obres a la plaça Vella.
Un cop més, la plaça Vella ha estat escenari de la Fira del Dibuix, tot un clàssic per aquestes dates, que enguany ha arribat a la seva 35a edició. Una quarantena d'expositors vinguts d'arreu de Catalunya han presentat les seves obres durant tot el diumenge davant un degoteig constant de públic. Segons els organitzadors, en aquesta edició s'ha comprat més que l'any passat, però menys que 5 anys enrere. La participació ha sigut relativament correcte vist la situació en la qual estem de fires en el context del país, per dir-ho d'una manera. La pintura, diguem-ne, és una qüestió que, donada la crisi actual, costa molt de funcionar i podem dir que podem estar relativament contents pel que estem veient amb els artistes, que els hem entrevistat i els hem vist i han dit que per el temps que estem prou bé els ha funcionat, diguem-ne, el que és la fira. L'entitat Els Amics de les Arts, responsable de la fira, també ha quedat satisfeta amb la qualitat oferta enguany. Que el nivell és relativament molt correcte aquest any i han aparegut... Aquesta fira sempre té, no sé si altres, això no ho tinc observat, però sempre hi ha dos o tres artistes novells, que és el que a nosaltres ens agrada com a entitat cultural, que vinguin gent nou, diguem-ne. I hi ha algun artista de Terrassa, així nou, que apunta bastanta qualitat i molt interessant, diguem-ne. Com ja és tradicional en aquest certamen de dibuix i pintura, només s'han admès obres artístiques sense emmarcar, realitzades sobre paper, cartró, tela o fusta. Els treballs són originals i estan elaborats mitjançant la tècnica del gravat o bé utilitzant llapis, cartró, tinta, aquarel·la, oli, acrílic o alguna tècnica similar. Hem començat l'informatiu amb imatges del festival TNT i ens acomiadem també amb ell, concretament amb imatges del muntatge que ha tancat el certamen, Mons quan tanco els ulls, de la companyia Nats Nus, un espectacle pensat per introduir a la dansa i al moviment els alumnes del cicle mitjà de primària. El muntatge, promogut pel CAIT i el PAME, ha comptat amb la participació de 530 alumnes i professors de 10 escoles de la ciutat i s'ha pogut veure aquest matí al Teatre Principal. Tindrem més notícies al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà. Molt bona tarda.